Bon dia, nosaltres som la Sally, la Paula, la Jessica, la Noa i la Clàudia. I tenim un objectiu, inspirar-vos en tenir el vostre propi estil i que pugueu comprar prendes de roba que alguna vegada li hagueu vist a algú i us hagi agradat i no sabeu on la venien. També pots trobar tot tipus d'accessoris, com per exemple joies, bosses, ulleres i molt més. Tot això podeu trobar a la nostra aplicació Find Me. Aquest vídeo explicarem com funciona, tot el que la caracteritza, els criteris per utilitzar-la i la privacitat i la seguretat. Esperem que us agradi. Primer de tot, començarem explicant com funciona. Aquesta aplicació tracta de penjar una foto teva de com vas vestida, posant el link a cada prenda de roba que et porti a la web de la botiga i només haureu de posar la botiga que és i l'aplicació ja et posa directament a l'enllaç. Quan ja tinguis la foto penjada, podràs veure-la de tothom. Per tant, si vols veure el contingut que ofereix l'aplicació, has de penjar la teva foto. A més, cada persona té el seu perfil on hi ha un calendari on surten tots els outfits que han anat pujant els altres dies. També pots seguir a les persones que vulguis si t'agrada el seu estil i fins i tot guardar-se les seves fotos dels outfits. De primeres, quan ens instal·lem Find Me, tenim aquesta pantalla on ens dona a escollir entre registrar-nos si no tenim un compte o iniciar sessió si ja en tenim un. Si li donem a iniciar sessió, només ens demanarà que posem el nostre nom d'usuari i la contrasenya. En canvi, si entrem en l'opció de registrar-nos, ens demana posar el nostre correu electrònic per així tenir-ho enllaçat amb el compte de Find Me. Després, una contrasenya. El nostre número de telèfon per si volem enllaçar-ho juntament amb el correu, per això és opcional. Ens demana també un nom d'usuari nou i per últim hem d'acceptar les condicions d'ús de l'aplicació per poder crear-nos el compte. Quan ja ens hem registrat, perquè l'app sàpiga quins continguts pujaràs i on estaràs situat el per a ti, et demana que t'identifiquis com home, dona o no identificat. A l'haver marcat una opció, li donem a continuar i ens envia cap al per a ti l'aplicació, on pots ficar-te dalt a l'esquerra l'apartat de roba d'home. Al mig, n'hi ha les fotos de roba dels que no s'identifiquen. I a la dreta, tenim les fotos de roba de dona. Ara ens fiquem en el nostre perfil. De primeres veiem el nom d'usuari, els seguidors i l'opció per seguir-nos. A baix tenim el calendari on surten les fotos dels dies que n'hem pujat una. Ens fiquem al dia 7 i si ens ha agradat la seva jaqueta, li donem a la rodona que segueix la fletxa. Directament ens mostra quina jaqueta és i tenim l'enllaç de la seva botiga per poder comprar-la. I aquest procediment ho podem fer amb totes les peces que ens agradin.